Senyores i senyors, benvinguts a un altre Verihuevo per al diari La Veu. Avui pengem la bandera. Avui anem a fer un monogràfic, un especial per al dia de l'orgull LGTBI Q+. I la cosa va de polèmica, bandera. A veure, ha hagut polèmica, ja ho sabeu, en les declaracions de Maria José Català. Maria José Català, unes paraules... Jo avui no puc... a veure, no anem a fer així una anàlisi profunda, ¿vale? Perquè no tenim temps en el Verihuevo de La Veu, però unes paraules de Català sobre la bandera del LGTBI desaten la polèmica, ¿vale? Així m'agradaria fer una anàlisi més que de les paraules en si, un poc del periodisme, ¿no? De com afronten, diguem, les notícies, els periòdics, les paraules, ¿no? Diuen, les paraules de l'alcaldessa sobre la col·locació de la bandera arcoiris al balcó de l'Ajuntament, y la interpretación que le han dado algunos grupos, la interpretación, a veure, han desencadenado una greia polémica acerca de la supuesta homofobia de l'alcaldessa. Anem a veure, anem a analitzar un poc esa supuesta homofobia de l'alcaldessa. Si tu vas a les paraules, i això és lo xulo del Verihuevo d'avui, ¿vale? Si vas a les paraules, diu... L'alcaldessa entró en cuestión concreta del balcón y va a explicar que el Ayuntamiento de Valencia no pone banderas en el balcón, pero no por el Día del Orgullo. No lo pone el Día del ELA, ni el Día del Alzheimer, ni el Día del Cáncer. ¿Qué tos van a decir? ¿Qué? Vale, va a decir lo del ELA, el Alzheimer y el Cáncer, ¿vale? Y tú dices, hostia, la gente enseguida se va a rebotar, ¿vale? Dice, decidimos hace muchos meses transformar esas banderas que, dicho sea, eran de plástico y queríamos dar un ejemplo de motivo de capitalidad verde. Amore, ni un dels primers motius per no posar la bandera, i és que són de plàstic. I la Maria José ha dit que, com som capital verde, capitalitat verde de València, no patxer banderes de plàstic, ¿vale? Així, la primera excusa és que això no és de plàstic, ¿eh? Després, analitzant les declaracions de Maria José, a mi em fa molta risa, això és una cosa personal, però és que ho va repetir molt, vull dir, lo de l'ai, és que està vinculando l'homosexualitat con les enfermedades. No, anem a veure, en dos mupis laterales, nosotros vamos a poner unos mupis laterales electrónicos, vull dir, en l'Ajuntament, hi ha uns mupis electrònics que són los que utilizamos para el ELA, a Travolta, para el Alzheimer y para el cáncer, els mateixos mupis i... Por supuesto, per l'orgullo. Anem a veure. Supuesta homofobia. I després, ella continua parlant. Això és el divertit, ¿vale? De poner en sus despachos, cada uno puede poner en su despacho lo que considere. Pero yo, si pongo la bandera de l'orgullo, también pongo la del Alzheimer, la del ELA y la del cáncer. Y las banderas de todas las causas sociales de la ciudad. Pero... lo de l'ELA, l'Alzheimer i el càncer ho ha dit moltíssimes voltes, així que dius, anem a veure, Maria José, algo n'hi ha ahí, ¿vale? En lluvia de crítiques, evidentment, diuen que van a projectar sobre l'Ajuntament la bandera LGTBI, però n'hi ha una imatge molt del retrocés, que l'heu vist estos dies, i és la gent del grup de Compromís, mireu-los així, intentant posar la bandera, i la policia retirant-lo. Això és una imatge molt, molt del retrocés, d'això que portem el diari del retrocés, el procés i el retrocés. I sí que és de veres, analitzant les paraules de Maria José, sí que és de veres que podem deduir una certa vinculació entre homosexualitat a partir d'ella, no? I malaltia, perquè recordem que l'arranc de l'orgull d'enguany, l'arranc, els actes d'arranc de l'orgull d'enguany, el dia 15 de juny es va fer el festival Visibles, VIH Visibles, Visibles, eh? Un festival al voltant del VIH. I, clar, això ha suposat moltes crítiques per col·lectius LGTBI perquè era continuar vinculant l'UVIH amb l'homosexualitat, que és una cosa molt dels 80 al 90, ¿vale? Tot això del SIDA i tot allò. Vull dir que tu, si ho fas l'1 de desembre, ¿vale? L'1 de desembre... pues que és el dia del SIDA, pues té més sentit que no ho facis en l'arranc de l'orgull, ¿vale? Així que sí que hi ha una certa vinculació de l'homosexualitat i la malaltia. Maria José, com si tu vas al metge i li dius, és que, no sé, creo que tengo como psoriasis, ¿no? I el metge diu, no, tu lo que te pasa es que eres maricón, ¿eh? Diu, bueno, yo qué sé, ¿no? Yo qué sé, es que me salen aquí ronchas. Calla, tú, lesbiana, bollera, tú lo que... Tú, eso es porque eres bollera.
i hi ha una certa vinculació de malaltia i LGTBI. Bé, a partir de la polèmica que s'ha creat en Maria José Català, i Maria José Català diu que no, diu que esto no ho entén, esta polèmica, no? Hem trobat també una polèmica al voltant de l'alcalde d'Elx. L'alcalde d'Elx, que li diuen Pablo Ruiz, val? Ha denunciat que és del PP, bueno, està, ja segur que en Elx estan governant el PP i Vox estan ahí, ja van fer l'especial aquell del regidor que es va posar a follar baix del pas de Setmana Santa. Resulta que Pablo Ruiz ha denunciat ser objecte d'atacs homòfobs, no? Perquè la gent ha eixit en una pancarta, en uns cartells que posava: Pablo, Aurora sabe lo tuyo. Aurora és la de Vox, és la que la seva sòcia de govern, no? De Vox, no? Entonces, la broma era eixa, no? Pablo, Aurora sabe lo tuyo. Això es fa referència, recordeu, aquella pancarta famosa que la gent traia con lo del papa, que dient: Rita, el papa sabe lo tuyo. I clar, això ho denuncia l'home este com un atac homòfob, però no realment. Nosaltres reflexionem sobre aquestes coses i realment atac homòfob no és. Anem a veure, perquè tu en aquesta pancarta el que estàs dient, estàs criticant la hipocresia. La hipocresia de no la teua condició d'homosexual, sinó la hipocresia de la teua condició amb els pactes que fas amb una gent que ataquen directament i lleven drets i privilegis a la gent LGTBI. Vull dir, el que estàs denunciant és això, no que sigues homosexual, sinó la hipocresia d'estar governant amb eixa gent. Eixa és la... Recordeu que l'Aurora, la de Vox, és la que va plorar defendent el regidor aquell que es va posar a follar baix del Cristo. Aquell en ells, que això va fer molta risa. Però bueno, tenim així, Aurora sabe lo tuyo, la Maria José Català con l'Alzheimer i el càncer, que ho ha dit moltíssimes voltes, i ja està. Tot això mos enganxa també amb les gravacions que s'han escoltat estos dies d'Estefan Soriano, que és el director, nada más y nada menos, director de la Generalitat de Diversitat, ¿vale? El director general de Diversitat de la Generalitat Valenciana. S'ha sentit a ell dir: bueno, a l'AMDA que se busquen la vida i que se lo paguen, que se lo paguen ellos si quieren, i que no les vamos a dar nada, si no se reúnen cuando nosotros queremos. Así que, senyors i senyors, era un monogràfic del diari del Retrocés. Continuarem informant, perquè n'hi ha una notícia del diari del Retrocés que estem seguint-la molt per preocupació amb els nostres fills, que és les biblioteques s'estan convertint en un escenari de batalla cultural. Això és de veres, perquè estan retirant en moltes biblioteques, ja ho sabeu, llibres i publicacions i DVDs, però la Diputació, Natàlia Anguix, que és d'Ens Uneix, han distribuït, en 131 ajuntaments, han distribuït 4.000 exemplars per a les biblioteques sobre memòria històrica. Aleshores, hi ha una batalla, que és la Diputació posant llibres sobre la memòria històrica, els altres llevant llibres sobre diversitat sexual i LGTBI, i clar, no pots portar a la xiqueta a la biblioteca, perquè la xiqueta té por de: papa, que ja és una batalla, està la xiqueta, i hi ha gent que s'emporta llibres, la gent que porta llibres, no te donen temps a llegir-lo, i és un caos, senyors, senyors, i això és el Retrocés. Avui en homenatge al Dia de l'Orgull. Sí!